Hola, tornem aquí amb el Pau Quadern de Quòrum. I Pau, et volíem preguntar unes preguntes, més que res per saber una mica més sobre el teu grup. I volíem preguntar-te com va sorgir aquesta idea del grup. El grup Quòrum va néixer ja fa uns 5 anys més o menys, el 2009, i jo vaig entrar després a finals del 2011, em sembla, en un concert, i bueno, va sorgir el típic d'un grup d'amics i tal, i mira, que els agradava la música, i mira, van començar a construir una mica, i fins ara. Molt bé, molt bé. I d'on ve el nom del grup, Quòrum? El nom del grup, bueno, va sorgir... Clar, jo no hi era quan va sortir, però és una paraula llatina que dona molt joc i els va agradar molt, i simplement és... O sigui, el que significa en llatí és quan hi ha tot un grup de gent que està d'acord en alguna qüestió, més o menys la definició, i bueno, és això, és un grup on hi ha quòrum, diríem. I quin paper tindries tu dintre d'aquest grup? Doncs jo toco el clarinet i bàsicament faig això, i després també fem algunes veus, però bàsicament el meu paper és aquest. Jo no faig les cançons són sobretot de la guitarra i de la cantant, i per tant doncs, els assajos jo doncs, construeixo la meva part i entre tots una mica intentem construir la cançó sencera. Quin instrument tocaries tu ara mateix? Tocaria? Bueno, toques. Jo toco el clarinet i m'agradaria tocar la trompeta, que és el pròxim objectiu, i ja està. I quan fa que toques aquest instrument que toques ara mateix? Farà cosa de 8 anys, em sembla, 8 anys i mig, sí. Parla'ns dels altres membres del grup, què tal són, com us ho coneix? El guitarra i el baix són cosins meus, per part de la família Quadern, i per tant ells van ser qui em van proposar d'entrar i de començar el tema. I els altres, doncs, gent, doncs, no sé, de diferents llocs, diferents barris de Barcelona tots, però diferents barris que alguns es coneixien del poble, etc. I us vau posar en contacte i tot, veritat? Sí, exacte. Doncs, quin és el vostre estil de música? Teniu algun estil concret de música? Bueno, més o menys toquem, així en general, suposo que s'engloba dins del rock, suposo, però també toquem força swing, més o menys, una mica de blues, potser, bàsicament, rock-pop. I quan i on vau fer el vostre primer concert? El primer, o sigui, de Quòrum en si no el sé, però jo a la final del Brot, el 2011, en un concert, va ser xulo. Bastant. I teniu ja alguns fans? Bueno, sempre amics i família sempre són els primers de tots. Però bueno, ara acabem de treure una maqueta i la idea és a partir d'aquí construir una mica més enllà. Bueno, sempre passant-ho bé, sobretot, és l'important. Ara la pregunta difícil que abans m'has dit. Alguna anècdota del grup que creguis? Sí, a veure, no sé, em costa una mica... No, a veure, una anècdota en un concert va ser que vam acabar vam fer una versió del Pau Riba de Dan Sardana, que és una espècie de sardana, i llavors la vam allargar molt perquè el públic es va anar animant i van fer com una espècie de sardana així bastant improvisada, però que va ser molt divertit i la van fer bastant gran i molt xulo. Com va resultar aquesta experiència de fer el grup, el concert i tota la pesca? L'experiència de l'anècdota o del grup en general? Sí, home, del grup és una experiència molt xula perquè aprens a fer, vull dir, aprendre coses dels altres sobretot i sí, sobretot en posar-te al lloc dels altres també i coses així. És un treball en grup, de fet, i ho gaudeixes molt perquè aprens també molta música i està molt bé. I l'última pregunta de totes, si els oients volguessin comprar un disc vostre, on hauria de dirigir-se? Doncs que m'ho diguin a mi si algú vol i si no també ens pot enviar un mail en el nostre mail, òbviament, i això, posar-nos en contacte amb un de nosaltres. Si no, també està a internet i es pot descarregar gratuïtament al nostre web. Com es diu la vostra web? Es diu historiesamquorum.cat. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pau. I ara tornem amb una mica de música i ens veiem més tard.